Molt sovint, i més últimament, he sentit la frase següent. És que a mi se'm moren les plantes. O també aquella de... A mi se'm moren fins i tot les més resistents, les que no moren mai, referint-se a les suculentes. I això em va fer pensar, què passa aquí? Per què passa això? Doncs bé, resulta que normalment, quan comprem plantes per decorar la casa, clar, ens criden l'atenció aquelles que són més vistoses. Normalment aquelles que tenen unes flors més boniques. Però parem a pensar, una flor, depèn la planta, però una flor pot arribar a durar molt. La majoria de plantes que tenen flor duren un temps determinat i normalment reduït. Així que què passa? Que la comprem preciosa i de seguida les flors que té es comencen a pansir. I clar, la comencem a veure lletja. Llavors ens preocupem i diem, ostres, què li passa? Potser necessitarà més aigua. I potser ja l'havíem regat. Fins i tot, només portar-la a casa, potser ja l'hem regada, no? Perquè les plantes necessiten aigua. Llavors es panseixen les flors, comença a estar la planta més lletja i potser la reguem més. Què passa? Que si el substrat ja estava humit i el reguem encara més, aquella planta realment comença a estressar-se. Una de les coses que típicament poden passar és que comenci a perdre fulles, les inferiors, les de la part de baix. Però el que veiem és que les fulles es comencen a posar grogues i s'assequen i cauen. Clar, al veure això pensem, ostres, serà que necessita encara més aigua? I la reguem més. I aquí és quan l'acabem d'aniquilar. La planta deixa anar aquestes fulles per sobreviure, perquè no pot aguantar, no pot sostenir tanta humitat en el test per les fulles que té. Clar, aquí hem de pensar que el lloc d'on l'hem comprada o on l'han cultivat originàriament, normalment les tenen molt mimades. Les tenen amb un reg constant i molt suau i sovint les tenen fins i tot dopades. Què vol dir? Doncs amb bastant fertilitzant que de ben segur que, a més, és sintètic. És clar, arriben a casa, que ja és un context diferent, amb una claror, un sol diferent al que estaven acostumades i comencen a tenir, a més, un reg i una fertilització diferent i, clar, tenen, el que jo dic, síndrome d'abstinència. Clar, de tot el que se'ls donava i a casa no comencem a donar-los ja fertilitzants. És per això un dels motius principals pels quals les plantes se'ns moren. Perquè les cuidem d'una manera diferent a com estaven cuidades. I les cuidem en excés. Llavors, en aquest vídeo el que volia proposar era que ens preguntéssim què podem fer per deixar de dir-nos que això és culpa nostra. Què podem fer perquè no se'ns morin les plantes tan fàcilment? Jo, de fet, abans que em fiqués en tot això de l'hort, me'n recordo que va haver-hi un moment on vaig estar a punt de comprar plantes de plàstic per decorar. Era com, ostres, sempre se'm posen lletges, doncs mira tu, la compro de plàstic i decorarà. Vaig estar a punt, però no ho vaig fer. El que sí que feia, i que m'anava bé, era tenir suculentes, que són aquestes tan resistents. Però no les comprava ja maques i grans, no. M'agradava molt reproduir-les, multiplicar-les per esqueix. Perquè les suculentes van molt bé. Són molt fàcils de multiplicar per esqueix, fins i tot moltes amb una fulla sola. I clar, fent-ho així, realment és un procés molt lent i el que trobo que cultivava interiorment era la paciència i la constància. Constància potser de no cuidar-la tant, però constància d'anar veient, perquè les suculentes necessiten humitat, però no un reg abundant, doncs anar veient que tinguessin el que necessitaven. I com que era un procés lent, i començàvem de molt petit, era molt fàcil que tingués èxit, perquè de molt poc sortien moltes. Una altra cosa que també feia era no posar-ne una o dues, sinó molts esqueixos junts amb un test petit, perquè si una no tirava, tiraria l'altra, i al final acabava tenint un test, en qüestió d'un parell de mesos o així, ple de suculentes variades, preciós. El següent pas que vaig fer va ser, en comptes de comprar aquestes plantes, que és que no hi havia manera de que visquessin, perquè a mi em passava igual, va ser començar a sembrar llavors. Llavors del que fos. D'una poma vaig sembrar llavor i surt l'arbre de la poma, el pomer, i creixen macos, i fins i tot del tomàquet.
La tomaquera és una planta molt agraïda, perquè les llavors germinen molt ràpid, la planta, quan ja fa caloreta, creix molt ràpid i de seguida es comença a posar verda, maca, i clar, et sents bé de lo bé que creix aquella planta i l'estàs cuidant tu. I realment necessita, quan és petita sobretot, necessita poca cosa. I clar, va creixent i el que passa és que et trobes en un punt on dius ostres, està creixent molt això, doncs necessito fer el següent pas. I és aquí on, a base de tenir un petit èxit, justament amb una planta que no ho diries mai, que a més fa una olor boníssima i decora, la tomaquera, doncs dius, ostres, ja que està creixent tant amb un test tan petit, ara vull que segueixi creixent, perquè m'està sortint bé aquesta planta. Llavors comences doncs, a voler-te informar, no? Per exemple, en quin test l'hauria de tenir si vull que em doni tomàquet, perquè clar, sabeu la il·lusió que fa, si no ho heu provat mai, la il·lusió que fa de cultivar la primera tomaquera que et doni un tomàquet, ni que sigui un. Aquell tomàquet, a més, el més bo que has provat mai. Doncs saber quina mida de test necessito, quin substrat puc fer servir el típic de la tenda, el substrat universal, o li puc posar altres coses. Ostres, i l'haig d'adobar, no?, que es diu, o fertilitzar amb algun líquid? Clar, aquí entra el dilema de si fertilitzants sintètics o si puc fer una cosa a casa meva. I veus que em pots fer moltes de coses naturals amb les restes de la cuina i que a la tomaquera li encanta. Amb tot això, el que us vull dir és que si vosaltres també sou d'aquelles persones, com jo ho vaig ser el seu dia, que hem dit és que se'm moren les plantes, les compro maques, les poso per decorar i no hi ha manera. Doncs escolta, potser començar amb més petit i fins i tot començar amb llavors. I per què no provar amb començar amb verdures? A més, tens la gràcia d'arribar a collir alguna cosa i poder-te-la menjar. I el que haig de dir és que, gràcies a l'hort, jo he après a cuidar altres plantes que de fet són les que m'hagués agradat abans tenir que decoren la casa. I gràcies a l'hort, i gràcies a entendre què necessiten les plantes, les hortalisses que creixen tan ràpid, ho he pogut aplicar a plantes que creixen molt més lent i donar-los el mateix però a un altre nivell, a un altre ritme. És com que a través de cultivar he après a entendre què em demanen les plantes. I per exemple, aquí a casa ara tenia d'una monstera, va passar a 3 i l'altre dia la vaig haver de podar perquè era una selva allò, i ara en tinc 14. Clar, les hauré de regalar. Així que us animo, de veritat, a deixar-nos de dir nosaltres mateixos que és culpa nostra, que no en sabem, que a mi se'm moren les plantes, i provar en petit, i per què no, amb una tomaquera, un tomàquet cherry. Fa un temps vaig fer un vídeo que es deia el Cherry Challenge, perquè és que realment és tan fàcil cultivar tomàquets cherry, tomàquets cirerol, que animo tothom qui vulgui a provar-ho. Si algú necessita informació més pas a pas, en el canal tinc una llista de reproducció on ensenyo una mica el pas a pas, els moments més importants, com fertilitzar, com podar, tot això. I per qui en vulgui saber més, amb la Laura de la Terapèutica hem fet una guia completa d'hort urbà on us expliquem tot el que hem après d'una manera concentrada perquè pugueu tenir informació necessària de tot el procés, ja sigui testos, ja sigui cultius, ja sigui substrat, reg, tot el que fa falta per arribar a entendre bé com poder cultivar a casa, que és el mateix per poder-ho aplicar a les plantes que volem per decorar a l'interior o al nostre balcó. Així que us animo a tots i a totes a provar-ho i si us animeu, teniu qualsevol dubte, podeu contactar amb mi. La Laura també està sempre disposada, així que som-hi!